Anem a veure com podem enviar a signar un document a diversos signants en un ordre determinat. Per fer-ho, anirem a la barra superior de l'aplicació i pitjarem el botó Enviar document a signar i seleccionarem l'opció de firma personalitzada. A continuació ens apareix aquest assistent i seleccionarem el nom del primer signant del document. Per fer-ho, anirem escrivint o bé el seu nom, o bé el seu NIF, o bé el seu codi d'usuari. I el selector ens anirà donant opcions d'usuaris. Una vegada l'haguem localitzat, el seleccionam i li donem el botó de guardar. El requisit que aquest usuari sigui usuari de Portafib. A continuació se'ns obre aquesta pantalla on se'ns mostra el flux de firma que s'ha creat. Si ens fixam, s'ha creat en blau un bloc de firma que es correspon en la primera etapa de signatura on podem veure el primer signant. Si volem afegir un altre signant, li donaríem el botó de Nou bloc i aquí ens apareixeria un selector semblant a l'anterior i cercaríem la segona persona que ha de signar el document. Per això també podem anar escrivint o bé el seu nom, o bé el seu NIF, o bé el seu codi d'usuari. Una vegada l'hem localitzat, afegim el signant. D'aquesta manera s'ha creat un altre bloc de firmes. Aquest flux de firma funcionaria de la següent manera. Quan s'envia el document a signar, apareixeria com a pendent de signar a l'usuari que està a dins el primer bloc de firmes i una vegada signat, aquest document estaria disponible per signar per part del segon usuari que està dins el segon bloc de firmes. D'aquesta manera podem anar afegint usuaris, afegint nous blocs i seleccionant noms d'usuaris. Una vegada hem acabat de definir tots els signants, li donaríem el botó guardar i a continuació en aquesta pantalla podríem confirmar que el flux de firma s'ha creat correctament, donant o fent clic al botó de continuar. Una vegada configurat el flux de firma, hem d'adjuntar el document o documents que en volem enviar a signar. Primer de tot, posarem el títol de l'enviament. A continuació, seleccionarem el tipus de document que estem enviant a signar. I a continuació adjuntarem el document o documents que volem enviar. Se pot fer de dues formes. Des del botó de selecció, que anem al nostre ordinador a cercar el document que volem enviar a firmar, o bé arrossegant des de la carpeta del nostre ordinador el document sobre l'àrea corresponent. Si voleu signar diversos documents, ho podeu fer arrossegant diversos documents sobre aquesta àrea. O bé, des del selector, també seleccionant diversos documents per signar. A continuació, per finalitzar, pitjarem el botó d'enviar a signar aquests documents. Per cada un dels documents enviats es genera una petició de firma. A continuació anem a la pantalla principal de l'aplicació i podrem veure els 3 documents que en aquest exemple hem enviat a signar que es troben pendents de signatura. En aquest moment
l'acció que podríem fer seria consultar l'estat de la signatura per veure de quins signants està pendent el document. Això es faria a través d'aquesta opció del botó d'accions. Una vegada que el signant o signants han signat els documents, veurem que l'estat de l'enviament canviarà i apareixerà aquesta icona verd que significa que el document ja està signat. Ara, si anem al botó d'accions, podrem o bé enviar el document per correu a una altra persona o bé descarregar-nos el document signat. Per no haver d'estar pendents de quan ha signat una persona un document, Enviafip ens avisarà per correu a la nostra bústia enviant aquests correus que indiquen que la petició està finalitzada i on ens podrem descarregar també des del mateix correu el document signat.